A partir de tercer hi ha un canvi metodològic total. Per una banda treballem amb la metodologia de racons i per altra banda tenim el suport del llibre. La metodologia per racons és bàsicament treball reduït amb grups de 3 o 4 infants on es separen i a partir d'aquests 7 corners treballem les 4 basic skills que són writing, reading, listening and speaking. Els racons, a part de que promou l'autonomia de l'infant, aquest aprenentatge vivencial, ens dona l'oportunitat d'oferir una atenció més individualitzada per poder ajudar a tota la diversitat que hi ha dins d'un grup classe. A cicle mitjà és quan entrem en l'etapa de la lectura pel tema de comprensió. Ja sabem llegir, ja interpretem el que és una paraula, una lletra, el que sigui, no? I per tant és aquell moment on val la pena descobrir nous llibres, nous tipus de lectures, l'amor pels llibres i acompanyant els nens amb aquesta descoberta. Per tant, per l'escola és molt important. Per mi, Escola Betúlia és el que en podríem dir el lloc on els infants poden trobar recursos, persones que els acompanyen, espais, que penso que també són importants, on sentir-s'hi bé i on puguin anar desenvolupant una miqueta les seves inquietuds i on puguin anar descobrint. Quan diem és una escola familiar, petita, vol dir això, vol dir que tu a casa et sents bé, perquè estàs protegit. Els nens a l'escola s'han de sentir lliures, almenys a l'Escola Betúlia intentem que sigui així, no? Que quan hi ha alguna cosa la puguem parlar, que quan hi ha algun problema en puguem debatre i que quan notes que un nen possiblement no estigui en el seu millor moment també li puguis fer aquell acompanyament. Jo crec que aquesta és la funció del mestre i per descomptat a l'escola. 大家好，我是 Victor 老师，我是中文的老师。谢谢你们。A l'Escola Betúlia fem xinès com a tercera llengua estrangera al cicle mitjà, però no acabem fins a segon de l'ESO. I en aquest procés anem passant per diferents fases. La primera és una introducció, una presentació, un apropament i a poc anem fent nostre l'idioma xinès per poder arribar a presentar-nos als exàmens bàsics oficials, però bàsics de nivell de xinès. Aprendre un idioma tan diferent ens aporta diverses perspectives de canvi de pensament i exercici mental. No només aprenem xinès, sinó que intentem construir i aprendre les maneres de desenvolupar un pensament potser una miqueta superior. I et sents molt més segur, i et sents molt més capaç, i et sents molt... És que estem aprenent xinès! I per això al final de les classes sempre intentem tancar la sessió amb un ambient de relax o de meditació o de tranquil·litat suficient com per recordar què hem fet i adonar-nos de la potència que estem agafant. Cada dia és com la sessió de xinès és igualment que les altres molt esperada i cada dia sabem que hi haurà una cosa nova. Com a mínim hi haurà un caràcter nou que em permetrà això, encara créixer una mica més. 到这儿，谢谢大家，再见。